El seu taller és com una gran capsa de sorpreses, on cada racó i cada objecte amaguen detalls i màgia. Gemma Rico és un artista, pintor i escenògraf que aposta per un art viu, canviant, rupturista i basat en la reutilització d'objectes i materials. Llaunes, caixes, pinzells vells, tapes de vàter, sabates, mobles antics, trossos de fusta... Quan passa per les seves mans, qualsevol cosa retorna a la vida en forma d'expressió artística. La meva obra tampoc ho sembla ben bé, perquè tampoc és un concepte de reutilització que es vulgui deixar veure amb l'art. Si es veu, no passa res, com ara les tapes de vàter, que es veu que és una tapa de vàter, però quan les veus acabades, en seguida et dones compte que és una obra, simplement, sobre un suport de tapa de vàter, no? Llavors, doncs, moltes vegades poso quadres que són normals, però potser m'he trobat els bastidors, o els he pintat, o he tensat la tela amb un marc que ja m'havia trobat. Investigar i treballar per allargar la vida dels objectes que aparentment ja han acabat el seu cicle útil forma part del seu compromís, a contracorrent d'una societat acostumada a llançar diàriament grans quantitats de residus. Petites capses, que un cop pintades i muntades sobre un cartró, es converteixen en quadres de grans dimensions. Doncs llavors, quan les tinc així com fetes, el que faig és muntar, per exemple, sobre un cartró també, monto una obra així, quadradeta, per exemple, saps? Busco la forma, i faig com un quadret. Ho enganxo i ho vernisso bé. Velles tapes de vàter transformades que acaben essent objectes d'exposició. Maquetes d'edificis o maletes construïdes a partir de trossos d'antigues obres. El cementiri dels pinzells, una exposició improvisada al seu taller, on cada pinzell vell i en desús ha trobat el seu lloc. Que és de tant treballar amb els pincells, doncs sempre acaben algun dintre d'un pot, i jo m'agrada tenir-los aquí. Fins i tot alguns tenen la firma i el que estava fent el pinzell quan va morir. El que va fer, o l'últim quadre, o així. A l'espai de treball del Gemma cada racó sorprèn, perquè aquest artista té una mirada diferent. Objectes abandonats que veu amb uns altres ulls, on cada cosa té valor, on tot pot renéixer amb una nova vida. Caminar sense voler et fa que estigui millor passejant amb la meva mare del braç i de sobte em veu què fas, Gemma, i no veus que maco això? I potser és un pal o és un tros d'algú. I sóc incapaç de deixar, no sé què, sé que impossible, incapaç de deixar algú que vegi del carrer i que sigui maco. Amb una taula de treball, 4 eines i les pintures, ell en té prou per crear art, decoració, concepte, color, milers d'idees per reaprofitar materials i objectes, perquè la reutilització pot esdevenir art.